Bé, gràcies, presidenta. Bona tarda, diputats, diputades, consellera. Bé, com és conegut i hem estat tractant, el Consell de Ministres va aprovar el 12 d'abril el projecte de llei orgànica d'eficiència organitzativa del Servei Públic de Justícia i tan sols fa 10 dies va acabar el termini d'esmenes. El cert és que, com passa amb moltes lleis, si ens quedéssim amb l'enunciat eficiència del Servei Públic de Justícia, seria impensable trobar-hi cap pega, perquè qui pot estar en desacord amb que el Servei Públic de Justícia esdevingui més eficient? Evidentment, ningú. Indubtablement, per a una millor eficàcia del Servei de Justícia, hem d'exigir l'increment de recursos materials i personals, això seria segurament el més habitual, però és cert que la mateixa no depèn exclusivament d'això, sinó que demana també una organització eficient, racional, flexible i innovadora que permeti canvis que ens portin a un model de justícia competent i adaptat als temps actuals. Hem estat seguint molt atentament els debats sobre aquesta llei i no volem deixar de dir, perquè podria semblar el contrari, que hi ha propostes de la mateixa que ens poden semblar positives i que s'han d'anar treballant. I en aquest sentit, per exemple, hi ha cert consens a favor dels tribunals d'instància o dels judicis pilot i volem deixar-ho assentat al principi d'aquesta intervenció. De fet, reformes en aquest sentit ja se n'han intentat sense que acabessin de prosperar els anys 2011-12 amb diverses propostes legislatives, també en els darrers temps. Hem assistit a les reformes orgàniques introduïdes en l'organització i dirigides sobretot a la implantació de la nova oficina judicial. Bé, esperem, en definitiva, que el govern de l'Estat tingui l'encert d'introduir les millores que han generat consens, a la vegada que, com per exemple aquesta del tema dels jutjats de pau, sigui receptiu a les observacions que li fem arribar des del territori. I és que, bé, en aquest sentit, com hem dit moltes vegades ja aquí, nosaltres entenem i volem traslladar-ho que és un error aquesta supressió dels jutjats de pau. I, de fet, hi aniria, almenys a Catalunya, en sentit invers a aquest objectiu que la llei diu pretén buscar. Potser puc estalviar moltes dades, vostès ho saben, actualment hi ha 898 jutjats de pau, el 95% dels municipis de Catalunya hi ha jutjat de pau, la resta, pràcticament tots, és perquè són seus de jutjats de primera instància i instrucció, donen servei al 40% de la població. Segons dades del 2010, les Terres de l'Ebre són les que tenen un percentatge més alt de població atesa per aquests òrgans judicials, fins a un 62,7%, Lleida un 55,9%, Tarragona un 49,75%, Barcelona un 30%. En el conjunt de l'Estat són 7.600 els jutjats de pau. I, en fi, tots els governs de tots els colors han apostat pels jutjats de pau. Preparant aquesta intervenció he vist unes declaracions de l'aleshores consellera Tura, allà on deia, explicava que s'havia aconseguit que els jutjats de pau fossin una xarxa, apostava per això, que es volia ser pioners en les seves dimensions i pel que fa a l'administració de justícia, l'únic en tot l'Estat que permet que tots els seus òrgans estiguin connectats defensava que eren els jutjats de pau. I estem d'acord amb aquesta concepció en xarxa de la justícia, dels jutjats de pau, que això ens porta a l'evident proximitat que tenen. I és per això que, i no ho faig més llarg, a hores d'ara tots els actors locals, és per això que estan d'acord en que hauríem de replantejar aquesta eliminació dels jutjats de pau. Això ho han expressat les entitats municipalistes, l'Associació Catalana de Municipis, la Federació Catalana de Municipis, els col·legis d'advocats. I què està succeint? Doncs jo crec que he estat seguint en el Senat, per exemple, un debat que hi ha hagut del senador Txema Oleaga amb el secretari d'Estat. Al final el secretari d'Estat li deia el per què se tirava endavant aquesta mesura y le pongo un ejemplo, los que viven en los picos de Europa tienen que bajar hasta Oviedo o Gijón a un juzgado para recoger simplemente una citación. Nosaltres, amb molt de gust, els invitem al Pallars, amb la diputada Abella, i hem organitzat una
una excursió, els convidem que qui correspongui pugui venir a veure com funcionen els jutjats de pau. Segur que l'exemple del Pallars el podem traslladar als picos d'Europa i que, en aquest sentit, organitzarem a cada lloc on millor toca la funció dels jutjats i d'aquest servei públic tan important. Moltes gràcies.